Hola, em dic Àngel, sóc el responsable de compres de peixateria i ara us explicaré un consell quan anem a una peixateria de les nostres com poder triar un bon peix. Quan arribem a una peixateria per poder triar un bon peix, sobretot és molt important que ens fixem en la frescura. Hem de veure un producte que realment estigui brillant. Brillant, la pell tersa, no pot haver mai arrugues. Hem de fixar-nos, a part de lo típic que és l'ull, la galla, que estiguin sempre amb un color viu i intens, la frescura. El producte no pot estar mai deteriorat, no es pot doblegar mai. Sempre ha de ser uniforme i ha de mantenir l'escata. En aquest cas tinc una orada i l'orada sempre ha de mantenir l'escata. L'escata li serveix de protecció al producte i el que farà és que mantingui la vivesa i ens allargarà la vida. Un producte com aquest, que és un peix salvatge, el podem mantenir 3 o 4 dies perfectament perquè és un producte que és de la zona de la costa, s'alimenta del plàncton i d'altres peixos més petits. Llavors és un peix salvatge que ens aporta unes propietats que amb altres peixos no podem trobar. Espero que amb aquest consell, quan aneu a la peixateria, sapigueu triar un bon peix.